El pavelló de la Farga ja és tot a punt perquè aquest mateix vespre de divendres es doni el tret de sortida a la primera edició del Trofeu Internacional Ciutat de Banyoles que organitza el Club Hoquei Banyoles en el marc dels actes de celebració dels seus primers 10 anys d'història. Primer de tot perquè fem de 10 anys d'història a la ciutat i volem ser un referent a nivell esportiu a Banyoles. Som conscients doncs, que som un esport jove a la comarca, però que anem forts, tenim nens i volem ser presents i per això hem tirat endavant aquesta iniciativa. Aquest torneig, que es dividirà en dos caps de setmana, congregarà un bon nombre d'equips prebenjamins, benjamins, alevins i infantils procedents de Catalunya i de diverses regions espanyoles i comptarà amb la participació també de la Selecció Internacional d'Andorra. A banda del club anfitrió de Banyoles i de l'esmentada selecció, també està prevista la presència dels equips del Club Patí Caldes de Malavella, el Ribes de Madrid i el Càcer de Guadalajara. En total s'espera que la competició aplegui uns 200 jugadors i jugadores de les quatre categories i tots els partits, que seran de 15 minuts a temps corregut, comptaran amb àrbitres de la Federació Catalana de Patinatge. Bàsicament, aquest torneig ha sigut possible per molts factors i per molta gent que ens ha donat el suport. Entre ells, doncs, la Federació Catalana de Patinatge amb la secció de hockey, que ens ha ofert la possibilitat de tenir àrbits qualificats per poder arbitrar els partits. Els partits es celebraran tots al pavelló esportiu de la Farga de Banyoles i aquest primer cap de setmana es dedicarà a les categories prebenjamí i benjamí. La jornada inaugural d'aquest divendres al vespre comptarà amb un partit sènior que enfrontarà la selecció andorrana, que es troba preparant l'europeu, amb un convidat lliure que alinearà jugadors de diferents equips d'hoquei lliga i hoquei plata. Avui el tret de sortida, que creiem que és un bon atractiu ja no només a nivell Banyoles, sinó a nivell federatiu, doncs, que hem portat la selecció absoluta andorrana per poder jugar contra un combinat, que és un combinat lliure, una nova empresa que està creixent, i bueno, tenim moltes ganes realment. Aquest dissabte, d'un quart de 10 del matí a 2:45 del migdia i de 4 de la tarda a 9 del vespre es disputaran els partits de la fase de grups de les dues categories. Diumenge, durant tot el matí, serà moment de les semifinals i finals. De cara al proper cap de setmana, del 16 al 18 de juny, serà el torn dels equips alevins i infantils.